El proper dijous 6 de març, l'Escola El Soleil celebrarà la jornada de portes obertes per a tots aquells pares i mares que tinguin intenció d'apuntar els seus fills al següent curs escolar. Amb la intenció d'evitar que la jornada sigui excessivament teòrica, ja des de fa 2 anys es complementa amb una presentació digital amb fotos, vídeos i enllaços web amb els quals es reflecteix l'esperit i la forma de treballar del centre. Cada any disposa de 50 noves places per al curs de P3. Les directrius de l'escola giren sempre al voltant de 2 eixos que creuen fonamentals: la millora progressiva de l'aprenentatge de la llengua anglesa i l'aplicació de les tecnologies de la informació i el coneixement en l'ensenyament, el que es coneix com tecnologies de l'aprenentatge i el coneixement. Antigament, bueno, fa 15-20 anys, quan es va començar a introduir els ordinadors a l'escola, doncs la informàtica es tractava com una àrea, com una matèria a part, i s'ensenyava en una aula específica a part. I ara la idea és que sigui un recurs metodològic ordinari dintre del currículum, és a dir, en l'ensenyament de qualsevol àrea. Per exemple, estem treballant el coneixement del medi natural i en un moment determinat, doncs, el mestre pot decidir fer un treball en equip que requereixi de, doncs, la recerca a través d'internet o de fer un PowerPoint, una presentació dels alumnes, i això s'està, doncs, utilitzant de manera normalitzada. Nosaltres, per exemple, al cicle superior ja fa un parell de cursos que treballem amb aules virtuals. Aules virtuals vol dir que els alumnes, doncs, se'ls posen deures, tasques addicionals, complementàries, a través d'una aula en internet, en el qual tenen una clau, un usuari, una contrasenya, i accedeixen diàriament, des de casa i des de l'escola. Des de fa uns anys, a més, el centre compta amb un equip d'assessorament psicopedagògic, un servei extern professional però que depèn del Departament d'Ensenyament. Aquest servei és bastant desconegut per a la majoria de pares, ja que només el fan servir les famílies amb fills amb necessitats educatives concretes. Tanmateix, és un servei fonamental per a aquests casos. Normalment tenen la seu en el centre de recursos. El nostre centre de recursos del Baix Llobregat, de la nostra zona, està ubicat a Sant Vicenç dels Horts, concretament aquí a l'escola, al costat de l'escola Sant Josep, i en aquest centre de recursos, doncs, hi ha l'EAP. I l'EAP hi ha una sèrie de professionals que són psicopedagogs, que tenen unes escoles i uns instituts assignats i que normalment venen un cop a la setmana al centre, i des del centre, si hi ha demanda d'un alumne que té necessitats educatives específiques del tipus que sigui, sigui tipus conductual, sigui d'un retard en l'aprenentatge, un autisme, doncs normalment això es detecta de manera molt primerenca a nivell d'educació infantil, es fa una demanda a aquest professional i aquest professional fa una diagnosi, un contacte amb els pares, i si hi ha mesures adaptatives que s'hagin de fer des del centre, ell el que fa és orientar-nos. Gràcies a l'ampliació de l'escola, el Soleil ha pogut participar en el programa anomenat Puntedu, un programa de biblioteca escolar que té per objectiu potenciar l'ús de la biblioteca com a espai de suport a la promoció de la lectura, d'accés a la informació, la recerca i la innovació en el context escolar, alhora que serveix com a espai d'aprenentatge i coneixement, adreçat a centres educatius que estan interessats a impulsar i consolidar la seva pròpia biblioteca. És un projecte de biblioteques escolars. Nosaltres ja et dic que pretenem sempre, doncs, arribar a un equilibri entre el que podem considerar ensenyament tradicional i el que és una innovació pedagògica. Els darrers cursos ens anem afegint, doncs, a diferents projectes, tant ofertats pel departament com d'iniciativa pròpia. En aquest cas, aquest és un projecte de creació de biblioteques d'escola. Aquí a la nostra escola no existia la biblioteca escolar perquè eren biblioteques d'aula, de fet perquè no teníem l'espai per fer-ho, però un parell d'anys abans, sabent que teníem en vista l'ampliació de l'escola, doncs vam sol·licitar aquest projecte. Aquest projecte, doncs, ha suposat un cert ajut econòmic, una dotació informàtica, i el resultat, doncs, és, per exemple, on estem aquí ara, que és la biblioteca escolar. És el projecte per posar en marxa les biblioteques escolars. I et doten també informàticament d'un aplicatiu en el qual es poden fer el registre, la selecció de llibres, coordinats des d'un aplicatiu en línia que posa el departament en marxa. Un altre punt a l'hora de tenir en compte el Soleil com a primera opció és el servei d'acollida de l'AMPA, que té per objectiu ajudar a conciliar la vida laboral dels pares amb l'ensenyament escolar dels seus petits. El nostre horari lectiu comença a les 9 del matí i sabem que hi ha famílies, doncs, que tenen dificultats perquè tots dos comencen a treballar, doncs, abans d'aquesta hora. Pues a la nostra escola, des de les 7 i mitja del matí fins a les 9, hi ha un servei d'acollida, amb esmorzar inclòs els que venen abans, doncs, que pot ser fix al llarg de tot el curs o pot ser esporàdic, pot ser un dia que es necessita, i els nens es poden deixar des de les 7 i mitja del matí a l'escola. Igualment, també existeix a la tarda. També hi ha una hora a la tarda, des de les 4 i mitja que s'acaba l'horari lectiu, fins a 2:15, en què els alumnes poden quedar a l'escola.
El Soleil és una escola pública catalana integradora i activa que busca la construcció del coneixement per part del propi alumne i que treballa seguint un projecte d'escola unificador. Es potencia la relació amb l'entorn proper a través de sortides de camp al nostre municipi i també la col·laboració amb les diverses institucions. Des de ben petit s'ensenya als nens i nenes el valor de la solidaritat participant en activitats conjuntes amb la gent gran del poble i els familiaritzen amb les festes tradicionals del municipi i de tota Catalunya. S'imparteixen els nivells d'educació infantil i educació primària en una escola que és pràcticament de doble línia, amb ràtios de grups per classe entre 16 i 24 alumnes. El Soleil disposa d'aula d'informàtica, d'educació especial, de música, ciència i anglès, i compta amb un gimnàs, biblioteca i patis amplis i assolejats i aules espaioses. La canalla disposa de servei de menjador escolar amb cuina pròpia i activitats extraescolars organitzades per l'AMPA. A més, cal destacar que ja des d'educació infantil s'imparteix l'anglès, així com també es porten a terme tallers específics a l'educació primària en aquest idioma. M'agradaria afegir, crec que és molt important que tinguin en compte les famílies, doncs que ara tal qual doncs, està l'escola, tant per les seves condicions físiques, els espais que tenim, com per la manera de treballar, pensem que és una escola idíl·lica i de les poques que hi ha ara mateix al Baix Llobregat, amb les condicions que té per ser una escola pública i el lloc on està ubicada. Per tant, és molt important que els pares el dia 6 de març doncs, vinguin tots els pares que tinguin alumnes amb pensament de matricular l'escola de cara al curs 14-15, doncs, que vinguin a les portes obertes i d'aquesta manera s'informaran doncs, molt més concretament de la nostra manera de funcionar. Això ho farem el dia 6 de març a les 16:45. El Soleil és una escola adaptada a la modernitat i a les noves tecnologies. Així que si teniu intenció d'inscriure el vostre fill o filla a P3, no dubteu i participeu en aquesta nova jornada de portes obertes. Si voleu més informació, podeu accedir al seu web escolaelsoleil.cat o trucant al telèfon 93 672 0150.